Un dia dels nostres respon el tremolor lleuger en el respir quotidià dels déus del temps. Se'ls enfoten aquestes nostres coses tan importants, tan grans, tan urgents. Si mai els passés pel cap d'ensenyar-nos de què va, tot plegat, seria tristíssim com vivim. No sé si podríem resistir l'evidència de la nostra petitesa.